Una bruixa punk! Mira per on... Oh, ets tu, aquella abominació de la Willow. Ei, Amity! Ja veuràs. No sóc una abominació. Perdona per tota la confusió. Sóc la Luz, la humana. Hola! Va, treu això! Per culpa teva vaig tenir problemes amb el director Bump i jo mai tinc problemes. Aviam, sent justos, et semblava bé que em volgués disseccionar, així que... Fot el camp! Aquesta convenció és exclusiva per bruixes. Bé, estic aprenent a ser una bruixa. Estic sent instruïda per una poderosa bruixa i un temible dimoni. Aquell és el teu temible dimoni? Pastetes a la panxona posen el rei d'enhorabona! I tu aniràs a la calarra? No! Ei, Luz, mira quantes ofrenes! Au! Ups! Quin accident més ximple. Per què ets tan desagradable, Amity? Perquè tu i la teva mascota doneu mal nom a les bruixes. Com que mascota? És un molt bon noi i el rei dels dimonis! I et diré una cosa, Amity. Pots dir-me que no puc ser bruixa, Que no pots. però no pots ficar-te amb els meus amics. Tal com la bona bruixa Zura va dir abans d'enfrontar-se a la seva rivaler que té el pantà del penediment. Et desafio a un duel de bruixes! Accepto. Aclarim les condicions del duel, doncs? Si guanyo, et disculparàs amb en rei per aixafar-li la pasta. Descansa en pau, petita. I 2, admetràs que els humans podem ser bruixes. Per mi bé. Però quan jo guanyi, no només hauràs de dir a tothom que no ets una bruixa. Hauràs de deixar d'intentar-ho per sempre. Fes-ho, Luz! Pel meu honor! Molt bé, tanquem el tracte. La promesa irrompible està feta. Tot bé, suposo. Ens veiem a l'arena d'aquí una hora. I veurem com et defenses. Rei, puc guanyar-la, oi? Ni de conya.